Des de la regidoria de Mercat d'Alginet s'ha atès el decret pel qual s'estableix l'obertura de tots aquells establiments comercials minoristes d'alimentació, begudes i productes de primera necessitat. A partir del 30 d'abril, els mercats de venda no sedentària poden adaptar-se o mantenir la seva activitat en els llocs on habitualment es celebraven. El divendres 1 de maig ha tornat al Alginet part del mercat sedentari amb productes de primera necessitat. Estan guardant molt bé les condicions de l'aforo. N'hi ha 4 persones no sé si no és policia, és protecció civil, que estan controlant els accessos. S'han marcat tots els puestos en les distàncies que marca l'ordre de la Conselleria de Sanitat, i tot el que és la prevenció del Covid en relació a nivell d'aforo i distàncies s'està complint. I després nosaltres el que estem fent és, a més de comprovar això, hem comprovat puesto per puesto les condicions sanitàries. Avui era festiu, dia 1. El tema de fer avui el mercat era perquè la Generalitat ens ha manat un real decret, diguem que a partir del dia 30 d'abril es podia obrir els mercats no sedentaris. Nosaltres al Alginet considerem que el dia 1 és divendres, però nosaltres creiem que les parades portaven 45 dies sense poder vendre els productes, que ja era hora de sí, guanyant el seu jornal. Hem fet les mesures que s'han dit de la Generalitat, podran comprovar la gent del poble que s'han fet les mesures de seguretat. Són de 2,5 metres de separació de parada a parada, 6 metres de separació d'una a l'altra. Nosaltres hem donat més amplària, hem donat 3 metres, hem donat 7 metres i 8 metres de parada a parada. N'hi ha que dir que són les que poden vindre que les parades de primeres necessitats. Aquestes són les que estan avui així, més 3 que falten a vindre, que segurament la setmana que ve el tenim a complet, un total de 14 parades. Creiem que és una iniciativa bona tant pels autònoms d'ací com per la gent del poble podeu comprar productes fresquers del poble. Des de l'Ajuntament anem a recolzar el tema del mercat sanitari, anem a fer totes les mesures que ens prenga la Generalitat, anem a fer cas en tot el que ens diguen. Creiem que és un bé per al poble. Tot el que demanem des de l'Ajuntament és que la gent que faci el que tingui que fer, les mesures que diguen la Protecció Civil com la policia local, que estan fent la seva llavor així, marcant el distament de la gent, que la gent prenga les seves mesures de distància, que respecti els vendedors, quan es diuen per favor no se passen de la ratlla, i dir que també tenim unes marques en cada parada, que aquestes marques són cinta antiadhesiva, vull dir que s'aixafa i no s'esvara, vull dir que la gent no tingui por en xafar, que no se va esvarar en cas de banyar-les. Dir que la setmana que ve anem a continuar el mercat divendres, que si tot va bé, la idea és totes les setmanes que pugui ser fer el mercat, sempre i quan la Generalitat ens diga que sí que es pugui fer, nosaltres anem a fer el mercat. I com he dit abans, tot depèn de com vagi tot, nosaltres ens depenguem a la Generalitat Valenciana, que és la que ens diu si se pot fer el mercat o no podem fer el mercat. El mercat s'ha ubicat en la plaça de la Constitució en horari de 8 a 1 del migdia.